Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya sempre ha tingut un compromís amb la màxima integritat i la transparència i és respectuosa amb les lleis i la normativa que se li apliquen. Des de fa uns anys, té un clar posicionament per l'ètica i actua conforme a uns principis i uns valors ètics, amb una gestió transparent. Com a empresa pública, amb el Codi Ètic, donem resposta a una exigència social que cada dia creix. Amb el Codi Ètic, fem explícit que l'ètica i el bon govern impregnen la gestió de ferrocarrils i els processos de presa de decisions. El Codi Ètic és la norma fonamental de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i de les seves societats mercantils en allò que té relació amb els principis i les regles de conducta generals. El Codi Ètic fixa els principis, els valors ètics i les normes de conducta que, en l'exercici de les seves funcions i les competències que es tinguin atribuïdes, han d'observar les persones incloses en el seu àmbit d'aplicació, que són totes les persones que hi treballen i les diferents parts interessades de ferrocarrils. El Codi Ètic es fonamenta en els principis de legalitat, lleialtat institucional, sostenibilitat, igualtat, imparcialitat, objectivitat, integritat, exemplaritat, austeritat i transparència. Qui vetlla per la divulgació i compliment del Codi Ètic és el Comitè d'Ètica, que està format per 7 membres que observen els principis d'honorabilitat, independència, confidencialitat, objectivitat, imparcialitat, audiència i no represàlia. El Comitè d'Ètica contribueix en la promoció del comportament ètic entre el personal de ferrocarrils, impulsant accions de formació, informació i sensibilització. El Comitè d'Ètica respon consultes, observacions i suggeriments i fa recomanacions i propostes de millora de la gestió ètica. Si teniu interès per conèixer la infraestructura ètica de ferrocarrils, consulteu l'espai ètic al portal de transparència del web corporatiu. En l'espai ètic trobareu documentació i us podreu posar en contacte amb ferrocarrils per presentar consultes, observacions i suggeriments sobre els temes que regula el Codi Ètic. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Compromís amb la integritat i la transparència.